La lluita contra l'explotació del treball infantil s'està portant endavant des d'àmbits diferents. D'una banda, en l'àmbit legislatiu, la Convenció Internacional sobre els Drets dels Infants ha incorporat noves normes al dret internacional que tots els governs han d'intentar complir. Són molts els països que l'han signat, però no és una llei vinculant i la gran majoria no la compleix. Tot i així, és una bona eina perquè governs, societat i institucions internacionals puguin pressionar per fer-la complir. Un altre dels eixos de lluita passa per millorar l'educació bàsica. Alguns països signants de la Convenció han apostat per la millora de l'ensenyament i, sobretot, per l'adaptació d'horaris i continguts a les diferents realitats dels nens i les nenes. L'escola ha de ser gratuïta i propera. Ha de preparar per a un ofici, ha d'adaptar-se als horaris dels qui treballen i ha de garantir l'alimentació de l'alumnat. Famílies com les de la Mena o la dels germans de la Xureca són víctimes directes tant de la pobresa generada per les dures polítiques neoliberals proposades i imposades pel Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional als governs dels països del sud, com de la pressió del deute extern. Com a conseqüència d'aquestes polítiques, els governs han reduït d'una manera dràstica les inversions en els serveis socials, l'educació i la salut pública i han obert les seves fronteres a empreses multinacionals que conculquen els drets laborals més bàsics i no deixen cap altra riquesa al país que la d'uns sous miserables i indignes. L'explotació infantil augmenta quan es deixen soles les famílies davant la pobresa. És aleshores quan tots els membres han de col·laborar per a sobreviure. Proporcionar crèdits a baix interès per potenciar la producció, incorporar les dones al mercat laboral en condicions similars als homes, potenciar el comerç just i les organitzacions sindicals. Són petites iniciatives que poden transformar de mica en mica la crua realitat que genera el neoliberalisme. L'Organització Mundial del Comerç, l'OMC, ha incorporat la clàusula social en la seva reglamentació. En col·laboració amb l'OIT, controla les violacions per part d'empreses i governs, tot establint sancions aranzelàries i aplicant tarifes majors als seus productes. Però no són només les institucions internacionals les que tenen capacitat per pressionar governs i empreses. El tema és tan complex que qualsevol millora passa pel treball conjunt entre agents socials i sindicats. Nosotros hemos dicho que el problema del trabajo infantil y sobre todo el problema del trabajo infantil de alto riesgo no se va a resolver si no unamos esfuerzos todos los sectores de la sociedad. Esta es una responsabilidad del gobierno en primera instancia, pero una responsabilidad que no puede quedar únicamente ligada al gobierno. La empresa privada deben de decir algo y hacer algo. Los sindicatos igualmente deben de comprometerse para atender decididamente y para poder favorecer políticas de atención a la problemática del trabajo infantil, y los organismos no gubernamentales, que hemos sido por muchos años los únicos que hemos venido atendiendo esta problemática, también tenemos que decir. Pero fundamentalmente también tienen que decir algo los niños y las niñas y los adolescentes, y tienen que decir algo la familia. Creemos que esos son los componentes de la sociedad que deben resolver el problema del trabajo infantil, estando claro que es algo que se debe resolver a mediano plazo, de una manera concertada y disponiendo recursos económicos para su solución. En Mario Chamorro és el responsable del Centro Nicaragüense de Promoción de la Juventud y la Infancia Dos Generaciones, una ONG que porta més de 15 anys al costat dels nens i les nenes que treballen. Fan tot el possible per integrar-los en l'ensenyament reglat, per donar-los un espai de trobada on poden aprendre a jugar, per incorporar els seus pares i mares al món laboral. L'Abraham, el Rafael i el Julio tenen sort, malgrat tot, de tenir a prop una ONG d'aquestes característiques. I és que tant des del sud com des del nord, les ONGs, els sindicats, les diferents organitzacions socials i fins i tot els mateixos col·lectius de nens i nenes treballadors tiren endavant iniciatives tant de pressió com de denúncia i reivindicació.
Una de les accions que ha tingut més repercussió ha estat la Marxa Mundial contra el Treball Infantil. Hi van participar 700 organitzacions de tot el món, entre elles la Fundació Pau i Solidaritat de Catalunya. El 15 de maig de 1998, la marxa passava per Barcelona de camí a Ginebra, reivindicant, entre moltes altres coses, el dret dels nens i les nenes de tot el món a no ser objecte d'explotació econòmica i a una educació gratuïta, de qualitat i vàlida per a tothom. Els marxadors i les marxadores van arribar a Ginebra per assegurar que els seus objectius fossin escoltats i tinguts en compte en el nou conveni sobre les formes extremes de treball infantil que es debatia en la seu de l'OIT. Iniciatives com les de la Marxa Mundial són importants i imprescindibles, però encara hi ha molt per fer. La Mena, el Julio, l'Abraham i el Rafael es mereixen una infància més digna.